quan juga Euskadi. Intentava fer la jugada i Diáquez ha recuperat, però la selecció d'Uruguai és a Dinolfi, corre per la banda esquerra, fa la centrada, atenció perquè podrà marcar Uruguai. Gol, el primer gol del partit, Gustavo Poyet. Una jugada rapidíssima de contraatac de l'equip uruguaià. Aquí veiem Gustavo Poyet, el jugador del Chelsea, que per fi pot marcar amb la seva selecció. Vegin la centrada de Dinolfi. No hi havia fora de joc, no hi havia fora de joc. En primera instància, Otero ha deixat passar la pilota i recaua, perdó, i finalment Poyet, completament sol, ha pogut afusellar còmodament i fer pujar el 0-1 al marcador de Noeta. Aquí veiem la canonada a boca de canó de Gustavo Poyet, sense cap opció per Alberto, i ha marcat. Ha servit la falta i gol! Ha marcat De Paula, ha marcat Òscar De Paula. El gol de l'empat de la selecció d'Euskadi. La falta servida molt intel·ligentment per De Pedro. S'entenen molt bé en aquestes jugades a pilota parada aquests dos jugadors de la Real Societat, i venint des de darrere, De Paula des del punt de penal s'ha aixecat molt bé i ha picat la pilota per damunt del porter Leonardo Romay. Gol de De Paula, Euskadi 1, Uruguai 1. Torna a intentar la selecció d'Euskadi. Estem intentant esbrinar quins són els jugadors que han abandonat el terreny de joc. Veiem que falta Echeverría, veiem que falta el porter Alberto, que veiem que falta també Olaizola, Aranzábal. En fi, intentarem mica en mica anar esbrinant quins són els jugadors que han abandonat el terreny de joc, quan ara juga Íñigo Larraínza, un dels que s'ha quedat. Toca per De Pedro, un altre dels que s'ha quedat. Ha estat el protagonista d'aquesta jugada de gol de la selecció d'Euskadi. Toca Víctor Alquiza, malament, directament a les mans. Larraínza toca de primera part De Pedro. De Pedro busca la posició d'Idiáquez, Idiáquez encara la porteria, fa un retall, però va el xut. Quin golaç! Quin golaç que acaba de marcar Íñigo Idiáquez! Quin golaç, el segon d'Euskadi que acaba de marcar Idiáquez, en una jugada que ha sortit també dels peus de De Pedro, com en el primer que havia marcat De Paula amb el cap en aquesta ocasió, però el gol l'ha fet també un jugador de la Real Societat i ha estat, insistim, un autèntic golaç. Que bé que ha col·locat la pilota i ja que des de la frontal encara la porteria, ha fet un petit retall, ha vist la posició del porter, aquí ho veurem, la passada, posició correcta, per cert, d'Íñigo Idiáquez, des de la frontal fa retall, i ara que bé que ha col·locat la pilota al jugador de la Real Societat. Euskadi 2, Uruguai 1. Li acaba de donar la volta al marcador en aquesta segona meitat dels primers minuts del segon temps la selecció d'Euskadi, gràcies a aquest golaç d'Idiáquez. Val la pena tornar a veure repetit un cop més el gol d'Idiáquez, el segon d'Euskadi, que s'avança així en el marcador. Òscar De Paula. I ara per fi, ara sí, Iñaki Berruet, el jugador de l'Alavés, entra al terreny de joc per Picabea. 6 vegades internacional amb la selecció d'Euskadi, Picabea, cap encara. Aquesta és la primera, el debut d'Iñigo Berruet. Ara sí que amb l'entrada de Berruet, quan hi ha gol de la selecció d'Euskadi, gol del Cuco Figanda. Estàvem veient Berruet i una jugada rapidíssima que ha sorprès Uruguai. Ha marcat el tercer gol d'Euskadi, el Cuco Figanda.
Déu-n'hi-do, canvi que ha fet. Doncs bé, una altra vegada un gol molt semblant al del primer gol. A la falta, doncs pràcticament calcat. El que passa que ara, en comptes de posar el cap de Paula, ha posat el peu molt oportunament Figanda, demostrant que encara manté aquell dot de l'oportunitat d'estar en el lloc i en el moment precís. Ha posat el peu davant la sortida de Romay i ha marcat el tercer gol d'Euskadi. El gol del Cuco Figanda, que feia ben pocs minuts que havia entrat al terreny de joc. En la llista, en les alineacions que se'ns han facilitat, però pensem que es tracta de Nelson Abeijón. Però veurem si entra o no, perquè Ribas sembla que recupera. Ha servit davant de la selecció d'Euskadi. De Pedro torna a centrar la pilota amb molt mala intenció pel Cuco Figanda. És De Paula qui intenta controlar dins de l'àrea. Deixa per De Pedro la centrada. Molt bé per fer la Ieta i Romay aturat, ha evitat el quart gol. Alquiza, ajut des de lluny, de Granet, continua Granet i gol! El quart ara sí de la selecció d'Euskadi després d'una altra bonica jugada que ha iniciat, com no, per la banda esquerra de Pedro. Aquest és el capità Urrutia. Aquí veiem Vítor Alquiza, deixa per darrere, puja amb força, aquest era Urrutia, que acaba posant el peu en efecte al capità de la selecció d'Euskadi després del primer xut i marca el quart gol de la seva selecció. Gran segona meitat la que està fent Euskadi, que ja avantatge a la selecció d'Uruguai per 4-1. S'havia arribat al descans en la segona meitat la selecció d'Euskadi. Atenció, perquè torna a intentar la selecció d'Euskadi i quin gran gol! Quin gran gol, el cinquè que acaba de marcar Figanda. Dos gols pel Cuco Figanda. Continua mantenint aquesta habilitat el Cuco Figanda davant porta, malgrat els anys, i ha deixat clavat el porter Romay. Aquí ho anem a veure. La deixa cap endarrere, es col·loca, busca la posició, l'ha vist molt bé el seu company, control perfecte, veu el porter i l'aixeca perfecte per damunt de la mitja sortida de Romay. Un gran gol, el cinquè de la selecció d'Euskadi, un gran gol del Cuco Figanda. Euskadi 5, Uruguai 1. Doncs l'ha tocat un defensor, ara ho veiem en aquesta repetició, com la pilota, tot i que semblava que anava bastant ben dirigida, no sabem si no l'arriba a desviar el defensa d'Uruguai, jo crec que també acabava entrant, perquè anava molt ben dirigida la rematada del Cuco Figanda.